fa dos estius, la banda britànica Coldplay van signar una col·laboració amb els coreans BTS titulada My Universe. Al videoclip, tots plegats canten en un escenari entre futurista i extraterrestre. En realitat, però, són les antigues piscines de Castellnou a Rubí, una construcció gegantina a punt de desaparèixer. Es podria dir que les piscines de Castellnou eren un precedent dels que avui dia serien un complex lúdic, no? Es van inaugurar l'any 71 amb un concert de Salomé i més o menys comptaven en instal·lacions bastant bones. Havien una piscina olímpica molt gran, després hi havia un trampolí de 10 metres, un altre de 5, després també hi havia diverses piscines rodones, després també hi havia un minigolf, un frontó. Tenien un èxit tan gran que veien autobusos, fins i tot de poblacions veïnes, de Barcelona. Van arribar a reunir-se en un sol dia fins i tot 4.000 persones. Els deien popularment la platja del Vallès. Amb l'arribada dels anys 80, la millora de l'economia va permetre la proliferació tant d'altres piscines com de l'hàbit d'anar a la platja. La pèrdua de públic i l'envelliment de la infraestructura van contribuir a la fallida de les piscines de Castellnou. Van tancar portes només 10 anys després de la inauguració, també perjudicades per les fake news de l'època. La història que va sortir en el caso d'un noi que es va tirar des del trampolí, el trampolí més alt, el de 10 metres, i aleshores es veu que, segons el caso, va topar contra un altre noi que estava nedant. I després, bueno, pues, llavors es van morir els dos, segons aquesta notícia. Però després, investigant per les xarxes i tot això, i els blogs i la gent que fa comentaris, vaig descobrir que, en realitat, la foto que sortia a la portada del caso, que era, sortia una foto bastant escabrosa d'un cap així bastant destrossat i tot això, no? Al costat una foto de les piscines, era el cap de John Fitzgerald Kennedy, a la sala d'autòpsies, i no sé d'on l'havien tret, però l'havien col·locat allà. És a dir, una fake news com una casa de pagès. Els terrenys de les piscines, 17.000 metres quadrats, van acabar sortint a subhasta. El comprador va ser el Manuel Losada, un empresari rubinec. En la subhasta puse un talón de 22 millones y me la aceptaron. Y ya me dijeron después, mira, si lo hubieras puesto de un billón, también te habrías quedado. Así me dijeron después. La intenció del Manuel Losada era restaurar i revifar les piscines, però la inversió necessària era massa costosa. Com que els terrenys estan qualificats com a equipament esportiu, altres opcions més lucratives, com construir-hi habitatges, quedaven descartades. Sense que l'Ajuntament s'avingués a la requalificació, els propietaris han posat els terrenys a la venda per 300.000 euros. A l'espera de trobar un comprador, l'espai ha continuat degradant-se fins a dia d'avui i l'únic rendiment que n'ha tret la família Losada ha estat llogant l'espai com a escenari de rodatges com el del videoclip dels Coldplay. Ya les han hecho vídeo, algunos lo venían pagando, pues aquí la primera que vinieron fue lo vino Ronaldinho, y hicieron aquí la piscina, estaba aquí la piscina, y hicieron exhibiciones dentro de las piscinas. Durant els darrers anys, curiosos, grafiters i fins i tot amants del món paranormal buscant psicofonies i fent ritus satànics han saltat les tanques de les antigues piscines. Ara, per motius de seguretat, propietaris i ajuntament han decidit enterrar-ho tot. Esta grada era muy alta, 10 metros de altura. Entonces la gente saltaba los muros, saltaba, se metía en la piscina. O sea, había mucho peligro para la gente, ¿sabes? Y nosotros, que éramos los propietarios, teníamos el peligro que si alguno se hacía daño teníamos que pagar la responsabilidad. Y por eso decidimos hacer la feina, la obra esta. Les antigues piscines de Castellnou són part de la història de Rubí, una història que està quedant ara mateix literalment enterrada sota la sorra i que probablement, quan vosaltres vegeu aquest reportatge, aquestes taquilles que tinc aquí al meu darrere es vegin ara encara menys. Per sort, hem pogut presenciar alguns d'aquests últims moments de les piscines i quedem ara a l'espera de saber quin serà el següent capítol de la història d'aquest indret. Què s'hi acabarà fent aquí? Qui ho acabarà comprant? Algun dia ho sabrem.